començant amb la, ara anem començant amb la darrera de les meses de la jornada de govern obert, que és la dedicada a experiències de govern obert. Hem volgut plantejar-ho de manera diferent, potser més innovadora, més oberta, no en aquell clàssic de convidar tres municipis per parlar només d'ells, sinó fer-ho de manera molt ampla, municipal, però inclús sortiran temes més enllà de l'àmbit municipal. I tenim també tres perfils de ponents diversos i molt interessants en els seus diversos àmbits. Jo demanaria als ponents també que intentéssim cenyir-nos en aquests 10 minuts de la darrera taula el màxim possible per després poder al públic fer alguna pregunta. Començaríem sense més dilació amb el Carlos Guadian, que és professor i politòleg, membre d'Ideograma i coordinador d'Apps for Citizens. Evidentment, com abans i en totes les meses, podeu parlar des d'aquí, des d'allà, en presentació, sense, com vulgueu. Endavant, Carlos. Molt bé, gràcies. Sí. Vale. Molt bé, gràcies. Bé, bon dia, bona tarda, gairebé. Jo crec que ja tenim tots ganes d'anar a dinar, però jo crec que podem arrodonir una mica al matí després del repàs que s'ha anat fent una mica dels diferents pilars, dels diferents conceptes que volten al voltant del govern obert, no? Una mica, com deia el Carles, anem a veure una mica algunes experiències, però sobretot una mica jo he volgut intentar doncs, portar avui doncs, on som amb el tema del govern obert, cap a on s'està anant, amb certes experiències que s'estan duent a terme. No? Al voltant del govern obert, principalment, normalment reduïm no? molt en el tema de la cooperació, de la participació, de la transparència. Evidentment tenim aquestes potes per aquí, però també tenim d'altres, com pot ser normalment el tema de la conceptualització, el tema de la implementació, el tema dels perfils de responsables que es posen i molts més temes que tenim al voltant i que de mica en mica es van afegint al voltant d'aquest concepte que ens porta doncs, cap a un nou model de gestió en diferents nivells de l'administració. No? Tot això, com sempre, i una mica recollint també doncs, els problemes que hi ha hagut habitualment dintre de les administracions públiques, doncs, són les diferents velocitats, no només en funció de les diferents administracions, és a dir, de diferents tamanys d'ajuntaments o d'entitats supramunicipals, sinó també dintre de les mateixes polítiques que s'estan duent a terme dintre d'aquest nou concepte, no? Dintre d'aquest concepte del govern obert. Evidentment, doncs, guanyen les polítiques de transparència, les d'accés a la informació, és a dir, tota aquesta última taula que hem vist amb el tema de les dades obertes, doncs està molt focalitzat en aquest àmbit, i quedarien una mica més endarrerides doncs, aquelles que es focalitzen més en temes de participació ciutadana, col·laboració, cocreació de serveis públics, s'han desenvolupat potser una mica menys no? dintre de tot això. Sí que és cert que també doncs, bé, s'han donat doncs, amb força doncs, en certs aspectes, doncs, no només com deien abans el tema de les dades obertes, la transparència, sinó també doncs, precisament en un punt com és el de la comunicació, no? Intentar doncs, arribar amb molta més eficàcia doncs, a la ciutadania. Fa res doncs, s'estava parlant una mica doncs, d'aquesta escolta activa que s'està fent a xarxes doncs, per poder veure i actuar de manera proactiva per resoldre aquests problemes que ens anem trobant en el dia a dia. I el tema de les xarxes socials, evidentment, doncs, ha tingut moltíssima força i encara té molta força. No? Un exemple més, doncs, sense anar més lluny, aquest dilluns doncs, des de la Generalitat s'ha presentat la guia de Twitter per governs, una guia jo crec que força important, però només és això, una petita mostra de tota la feina que s'està fent al voltant d'aquest nou ecosistema que no és dintre de les pròpies administracions sinó també és fora i una mica perquè siguem conscients de que el tema del govern obert no és només dintre de l'administració sinó també fora de l'administració. Tot aquest model, totes aquestes polítiques que ens anem trobant en el dia a dia s'estan materialitzant, s'estan una mica plasmant dintre de lo que serien aquestes estratègies de Smart City, no? Sobretot a nivell d'ajuntaments.
És molt important veure doncs, com totes aquestes polítiques de transparència, de participació, de col·laboració, de mica en mica es van definint i es van allargant dintre del que serien aquestes Smart Cities. No només el concepte Smart City en un primer moment doncs, es va focalitzar molt en la sensorització de la ciutat, és a dir, col·locar sensors, obtenir dades, i a partir d'aquí doncs, la veritat és que s'ha intentat anar una mica més lluny, no? És a dir, arribar a la gent, que realment la ciutadania sigui partícip, inclús doncs, estan arribant una mica més enllà, s'estan donant conceptes doncs, com es poden arribar doncs, el Smart Social City, no? És a dir, una mica intentar arribar dintre del que seria la pròpia ciutadania com a pròpia creadora de les polítiques que s'estan fent dintre d'aquestes ciutats. Evidentment que ens fa falta una mica doncs, en aquest moment doncs, per tirar endavant tot el tema del govern obert, doncs, més recursos, sobretot als ajuntaments més petits, i aquí doncs, a mi m'agradaria ressaltar una mica doncs, la feina que es fan des d'entitats supramunicipals com les diputacions. No? Una mica vam veure doncs, tota la feina que s'estava fent en tema de dades obertes, doncs, fa no gaire, doncs, el dia de l'Open Data Day, doncs, es va fer una mena d'avaluació de portals de dades obertes de Catalunya, i bé, doncs vam poder veure doncs, que en aquest moment doncs, els 1.500 i pic portals que vam localitzar doncs, el 98%, 90 i pico per cent doncs, estaven proveïts directament per les diputacions, no? I en aquest cas doncs, és força important doncs, el tema de ser conscients que aquestes entitats fan una feina molt bona doncs, a l'hora de poder dotar de recursos no només econòmics sinó també materials el que serien a les pròpies administracions. Això de la protecció del denunciant doncs, és com una petita extensió d'aquelles polítiques que s'estan duent a terme en temes de participació, no? per poder animar la gent doncs, que sigui creadora d'aquestes polítiques, però també perquè es pugui veure una mica doncs, aquestes últimes tendències que estan sortint. Fa no gaire, doncs, a l'Ajuntament de Barcelona es va posar en marxa la bústia ètica una mica per poder denunciar casos de corrupció. No és el primer cas, també n'hi ha d'altres. Sí que potser que és el primer que han fet servir doncs, tot un seguit de tecnologies doncs, que garanteixen l'anonimat de la persona que està fent aquesta denúncia, però també doncs, a mi m'agradava, o sigui, volia posar una mica sobre de la taula doncs, aquest tipus d'experiència, no? Sobretot una mica no per incidir en el tema de la denúncia, sinó en el tema d'incorporar doncs, totes aquestes noves tecnologies que també poden afavorir no només aquella participació tradicional com l'hem entès normalment. A partir d'aquí, una mica cap a on hem d'anar, no? Hem de veure doncs, la manera de connectar persones i màquines, de fer un govern a la mida de la ciutadania, a la mida d'aquella entitat a la qual nosaltres ens estem adreçant. Hem de comptar amb els ciutadans com a experts, hem de ser capaços de generar serveis generals i específics, hem de poder experimentar dintre els propis governs i una mica més també d'intentar trencar les normes. No? Amb el tema de connectar persones i màquines, doncs és evident doncs, que tenim moltíssimes dades cada cop més, sobretot amb el tema que parlàvem abans de les Smart Cities, no? De la sensorització de les ciutats, doncs estem agafant moltíssimes dades i ara hem de pensar una mica no només de fer apps bàsiques que puguin mostrar doncs, aquesta informació mastegada, com deia abans el Marc, doncs per la ciutadania perquè la pugui entendre millor, sinó també fer alguna cosa que pugui ser intel·ligent. Hem d'aprofitar doncs, tot el tema del machine learning, de la intel·ligència artificial que tenim en aquests moments, doncs, per poder fer coses doncs, com s'està fent a l'Orient Mitjà. Doncs, hem tret una aplicació que és el Stream Weather, que els hi pot donar un avís doncs, realment al moment de quan s'apropa doncs, una tormenta de sorra, quan tenen una condició molt extrema a l'hora de poder preveure què haurien de fer durant el dia doncs, per poder planificar doncs, una mica millor. No? Hem de ser capaços, com us deia abans, també de dimensionar de manera correcta doncs, els serveis i una mica doncs, el que nosaltres fem dintre de les ciutats, comptant doncs, amb aquesta col·laboració. No? A mi, un dels exemples que m'agraden doncs, és un mapatón que es va fer a la ciutat de Mèxic, una mica per poder dibuixar doncs, tota la xarxa de busos, perquè la pròpia administració era incapaç de veure doncs, totes les rutes, tots els autobusos que tenien en marxa, i a través de diversos, o sigui, d'una aplicació amb geoposicionament, els propis usuaris doncs, anaven marcant aquestes rutes per poder dibuixar sobre d'un mapa i poder
ser conscients de tota aquesta dimensió que estaven tenint. Per tant, comptar amb aquest tipus d'experiències, amb laboratoris ciutadans, amb incubadores, és molt important per poder fer un escalatge adequat de tots els serveis que nosaltres estem donant. Continuant amb aquesta línia i comptant amb els ciutadans com a experts, doncs la veritat és que no és només per millorar el servei, sinó també per intentar transformar la cultura de la pròpia administració. Aquí podem veure a São Paulo tenen un grup de voluntaris que són els agents de govern obert, que són ciutadans, no són gent que estigui treballant dintre de l'administració, sinó que són ciutadans, són voluntaris, i amb el seu coneixement doncs, els estan proporcionant doncs, de maneres de treballar col·laborativament, a oferir-los com ampliar els seus coneixements en els diferents aspectes perquè puguin millorar la seva feina, i tot això els està ajudant no només per poder millorar el servei, sinó, com us deia, per també canviar la cultura que hi ha dintre de les pròpies administracions. A l'hora de generar serveis, no només hem de pensar en la gran comunitat que tenim dintre de la ciutadania, evidentment hem de ser capaços de generar aquest tipus de serveis. Doncs, a Santa Mònica, a Califòrnia, doncs, estan fent una experiència molt bona a través d'indicadors de salut de tot el conjunt de la població per intentar modelar i per poder donar pautes de millora de salut pública en general, és a dir, és un servei molt genèric, però també podem veure d'altres projectes molt més específics com s'està fent a Varsovia. A Varsovia tenen una aplicació en distribuir tot un seguit de sensors per tota la ciutat per poder ajudar a la gent amb problemes de visibilitat, o sigui, amb invidents, perquè es puguin moure per la ciutat amb aquesta aplicació i aquests sensors sense cap mena de problema, és a dir, perquè puguin rebre informació, perquè puguin moure's, perquè puguin veure quan tenen un problema a l'hora de poder continuar, etc. Amb el tema del govern experimental, sí que és cert que clar, no estem tampoc a l'administració doncs, per poder anar fent proves així com així, no? Clar, tot això ens provoca una certa incertesa, però sí que és veritat que hem d'intentar aprofitar doncs, noves tecnologies, noves experiències, noves idees que estiguin sortint doncs, per intentar millorar tot allò que nosaltres estem fent. A mi en aquest cas, doncs, mireu, un exemple que m'agrada és l'ús del blockchain. Jo no sé si haureu sentit a parlar una mica d'aquesta nova tecnologia per encriptar i per poder codificar, doncs, sobretot s'està utilitzant molt en temes de tecnologia financera, però també es pot començar a aplicar en altres àmbits. Per exemple, doncs, la Democratic Earth Foundation doncs, la va aplicar doncs, sobretot perquè gent que no hi pogués votar, que estigués fora del país pel tema del procés de pas a Colòmbia, doncs, perquè hi pogués participar, perquè hi pogués dir la seva dintre d'aquest procés. Aquesta tecnologia garantia doncs, evidentment doncs, que ho poguessin fer doncs, amb l'anonimat, però que també hi hagués una certa traçabilitat per poder veure doncs, que el seu vot s'hagués tingut en compte a l'hora de tenir-ho en compte del tema del procés. Per anar acabant, el tema de trencar normes no és trencar una norma establerta com tal, sinó hem de ser conscients, i com deia la Dolors, de tenir aquella actitud crítica, no?, cap a allò que ens ve donat, és a dir, no hem d'acceptar el sistema com és, sinó sempre hem d'intentar millorar-lo. Hem d'invertir en capacitat humana, tenim molta capacitat dintre de les nostres pròpies organitzacions per veure com es poden millorar les coses. Hem d'encoratjar aquestes xarxes internes, xarxes informals a través del govern. I un bon exemple, jo imagino que després el Marc en parlarà, doncs és la XIP, és la xarxa d'innovació pública. I jo amb això ja ho deixo aquí. Qualsevol dubte que tingueu, doncs Carlos Guadian, en trobeu a Twitter, a Facebook, per on vulgueu, i moltes gràcies per la vostra atenció. Moltíssimes gràcies, Carlos. Molts exemples, molts conceptes, una gran riquesa en la teva exposició. Potser em quedaria amb la connexió que has fet de Smart City i Govern Obert, Smart City com a plasmació del Govern Obert, no? Que podria destacar moltes més coses. Passem a la Maria Soteres, que més enllà de ser llicenciada en Ciències del Treball i màster en Administració i Govern Obert,
El que ens interessa més és que ara mateix deu ser una de les, o la més gran experta en govern obert als municipis catalans, perquè acaba de fer, acaba de publicar l'estudi sobre govern obert als municipis catalans. I per tant, ens és de gran interès saber què has vist, què tenim, què no tenim i què ens pots explicar. Tinc una presentació. Sí, endavant. Bueno, és una presentació de suport. Jo sé que m'he fet una presentació perquè volia aglutinar i resumir el treball que he fet i el vull resumir amb els minuts que m'ha donat el Carles. Vinga. Vale, gràcies. Bueno, doncs només comentar-vos que en el curs del màster que he fet, que l'he acabat ara fa mig any, vaig tenir l'oportunitat d'estudiar webs d'ajuntaments i algunes d'elles tenien unes dades molt desenvolupades i d'altres doncs, es quedaven molt enrere. Aquesta dispersió en el grau de desenvolupament pel que fa al nivell de transparència i obertura de dades doncs em va obrir l'interès en cercar quins podien ser els factors que limitaven o impulsaven aquest govern obert. Em vaig centrar en municipis, en els municipis entre 10.000 i 20.000 habitants. I vaig fer un estudi des d'una doble vessant. La vessant quantitativa i la vessant qualitativa. A l'anàlisi quantitatiu vaig agafar algunes variables per comparar els webs dels municipis de la mostra, d'aquests de 10.000 i 20.000 habitants. Les variables les vaig agafar d'InfoParticipa, de la segona onada que va publicar i de l'estudi que va fer la Fundació Pisunyer per a l'informe de transparència que va demanar el síndic de Greuges. Bueno, la vessant quantitativa, les variables que vaig estudiar, vaig veure que en tots els municipis existeix un lloc web i un portal de transparència. I hi ha també la informació i la identificació dels òrgans de govern, la informació pressupostària, actes de reunions de juntes de govern, etc. Aquestes variables es troben en el 100% dels casos. Els ajuntaments disposen de portals de transparència bé mitjançant plataforma OC o plataforma comercial. En tots els casos, la OC cerca de forma periòdica a les plataformes de les institucions públiques la informació que l'administració local està obligada a presentar, bé, al Ministeri d'Administracions, a Hisenda, a la Generalitat, i l'aboca al portal de transparència de cadascun dels ajuntaments. Malgrat això, el 50% dels ajuntaments no publiquen tota la publicitat activa que per normativa haurien de posar a l'abast del ciutadà. Pel que fa a la participació ciutadana, la majoria dels ajuntaments té espai de participació, però no hi ha informació dels canals que pot utilitzar el ciutadà per exercir el dret a participar, o el dret a sol·licitar retiment de comptes, etc. No hi ha informació d'aquests canals. Pel que fa a les variables de plantilla, personal, relació de llocs de treball, retribucions, no és una informació que es trobi a tots els webs. Quan hi està, està limitada. Pel que fa a les retribucions, hi ha resistències entre el personal intern de dels ajuntaments per publicar aquesta informació. Una mica suposo que està lligat al tema del que comentàvem abans, el tema de les xafarderies i això, i aquesta informació es busca des de la ciutadania simplement pel tema del xafardeig. Tal com he comentat, l'OC facilita una informació base que coincideix amb una part de la informació activa que els ajuntaments han de publicar en els seus portals de transparència. A partir d'aquesta informació base, que no és tota la informació de publicitat activa, només és una part, cada ajuntament la va complementant. I aquí tornem a trobar desigualtats entre ajuntaments, tant pel que fa a la informació que es penja al portal com en els formats que es presenta. En la majoria dels casos no són reutilitzables. Pel que fa a les dades obertes i la reutilització d'aquestes, en pràcticament tots els webs les dades que es presenten no són reutilitzables.
Tampoc s'informen des del moment que generen, és a dir, que la informació no és oportuna. És una feina afegida al dia a dia. La gestió es va fent i al final d'aquesta gestió hi ha algú de l'organització de l'Ajuntament que l'agafa i les penja. Hi ha excepcions, que després veurem. Amb aquests resultats tan diversos, calia doncs fer una anàlisi per trobar quins podien ser els factors que incidien en aquest alt grau de variabilitat en els resultats. Per això vaig escollir tres municipis dintre d'aquesta mostra amb desenvolupament de govern obert molt desigual. I vaig establir unes variables agrupades en tres grans blocs amb l'objectiu d'establir els factors limitadors o impulsors de govern obert. El primer factor, els factors interns, amb les variables que us presento. Amb l'Ajuntament amb un alt grau de desenvolupament, hi havia una aposta política clara i un gran lideratge tècnic. En aquest Ajuntament es disposa de personal tècnic en organització, un tècnic informàtic, i han fet canvis organitzatius, no estructurals. Sobretot han treballat la cultura organitzativa. Han fet també canvis procedimentals, que van des de l'entrada de l'expedient pel registre, seguint la seva execució per tota la cadena de gestió administrativa i fins a la seva resolució. Es pot fer el seguiment bé per la carpeta ciutadana personal o bé per l'espai de seu electrònica o pel portal de transparència. Els mateixos aplicatius de gestió faciliten la informació i es penja a temps real al portal de transparència. Els canvis organitzatius i tècnics els han permès funcionar com una veritable administració electrònica. Aquests canvis estan aposentats perquè s'han abordat des de l'organització, des dels procediments i des d'un canvi de cultura organitzativa. L'Ajuntament 2. És un ajuntament amb un desenvolupament de grau mitjà. Hi ha hagut un clar impuls polític des de la regidoria amb competència en matèria de transparència. S'està fent un gran esforç des de la vessant tècnica i informàtica per tal d'adequar els seus sistemes informàtics a la plataforma OC. No s'ha fet cap canvi organitzatiu ni de procediments. La gestió administrativa s'està portant a terme amb els programes que utilitzen de forma habitual i utilitzen la plataforma AOC per complementar la informació de publicitat activa que penja la pròpia AOC. En aquest cas, es plantejava la necessitat que la plataforma AOC fos més flexible per facilitar la integració d'aquesta amb la resta d'aplicatius de gestió del propi Ajuntament. El traspàs d'informació entre els programes de gestió i la plataforma AOC requereix un petit tràmit informàtic afegit. D'altra banda, aquest Ajuntament ha creat un comitè de treball integrat pels responsables de les diferents àrees tècniques i els han atorgat obligacions en matèria de transparència lligada al seu marc competencial. L'Ajuntament amb un baix grau de desenvolupament de govern obert. En el web d'aquest Ajuntament es pot trobar la informació bàsica de publicitat activa que penja a l'AOC. I la informació que complementa l'Ajuntament es penja amb posterioritat a la seva gestió i es fa des de la secretaria de l'alcaldia. Això vol dir que és una tasca afegida al dia a dia. En resum, en general no s'han fet reorganitzacions d'estructura ni de procediments i en pocs casos es disposa de tècnics qualificats en organització i tècnics en noves tecnologies que promoguin canvis. Hi ha excepcions i que coincideixen amb els ajuntaments que han fet o estan iniciant canvis en la seva organització i canvis en els seus procediments. Pel que fa al segon factor que pot impulsar o limitar el govern obert, em baso en el suport institucional. L'AOC, la Diputació, l'OCARREC, Generalitat de Catalunya actuen de forma coordinada i el suport que es dona és de caire tècnic, normatiu, de formació, etc. Però a percepció dels ajuntaments, aquest suport institucional no està dimensionat per les necessitats del municipi i manca publicitat i informació dels serveis que ofereixen.
El suport més present és el que dona l'AOC amb la seva plataforma i la publicació periòdica de la publicitat activa, també amb les plataformes eArxiu, eTram, eFAQ. Aquest suport i aquesta cura, la homogeneització en els aplicatius, en els serveis i en la gestió, tenint en compte les diferents necessitats dels municipis. Com més similars siguin els serveis, aplicatius i la gestió entre els diferents municipis, més facilitats pot tenir el ciutadà per valorar, comparar els comptes, els serveis, el cost d'aquests entre el seu municipi i el del costat, per exemple, és per poder tenir elements de comparança. Un altre factor i últim que vaig valorar va ser la voluntat política. Realment hi ha voluntat política per fer aquests canvis? En general, els ajuntaments manifesten la manca de recursos per assolir les obligacions normatives en matèria de transparència. Es prioritzen altres necessitats que sorgeixen del dia a dia. La llei de transparència, accés a la informació, s'ha aprovat sense dotació de recursos addicionals. En alguns casos, la manca de recursos es supleix amb forts lideratges gerencials o amb la creació de regidories competencials en la matèria. La manca de reglaments que desenvolupen la llei dificulta un desenvolupament homogeni de govern obert. En general, no es promou la cultura participativa ciutadana. En un dels casos estudiats, s'havien fet diversos programes per divulgar informació sobre participació en els instituts de secundària del municipi. El mateix ajuntament havia fet programes de formació de tràmits en línia a les mateixes seus de l'ajuntament. Són accions remarcables, però caldria actuacions més generalitzades per part de les administracions supramunicipals. En general, però, no hi ha demanda ciutadana de rendiment de comptes, ni tampoc es demana informació sobre publicitat activa. Algun dels ajuntaments el que em van comentar és que el ciutadà no demana allò que no coneix, o sigui, falta cultura ciutadana de participació. Les anàlisis de tot això em porten a unes conclusions. En general, els ajuntaments catalans estan en una fase molt inicial de desenvolupament de govern obert i sense recursos addicionals per encarar un ple desenvolupament. Seria necessària una eina tecnològica homogènia que tingui en compte les dimensions dels ajuntaments i faciliti la gestió administrativa municipal, alhora que faciliti també la informació en el portal de transparència en el mateix moment en què es produeix. El suport institucional ha d'estar més present i ajustat a les dimensions i necessitats dels ajuntaments. És necessari fomentar un canvi cultural en la ciutadania amb un ferm compromís, per fer-ho, de les institucions supramunicipals. Per garantir l'èxit en la implementació de les diferents normatives, caldria elaborar reglaments que garantissin la homogeneïtat de criteris en la seva aplicació. I per acabar, i com a última conclusió, voldria remarcar la necessitat de fomentar lideratges tant des de la vessant política com tècnica per encarar els canvis organitzatius, procedimentals i canvis culturals per impulsar un nou paradigma d'administració oberta que integri el govern obert amb tota la seva extensió. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maria. Bé, un resum podria ser que estem en procés. No? S'han fet coses, s'han fet moltes coses, tothom té clar el concepte, pràcticament tots els ajuntaments en una o altra matèria s'hi han posat, però queda molt camí a recórrer i, sobretot, jo comentava el Carlos Guadiana abans, diferents velocitats. Depèn del municipi s'ha avançat més en una cosa que en una altra. El darrer ponent serà el Marc Torres. A la gent de la XIP, Xarxa d'Innovació Pública, no li agrada parlar de presidents, coordinadors no n'hi ha, en tot cas és una de les ànimes de la XIP. Aquí hem d'agrair no tant que ens hagi cedit el vídeo que hem vist al principi perquè és obert, però sí que s'hagi fet i s'hagi publicat perquè ens permet a tots entendre que és govern obert amb una visió molt ràpida de 6 minuts. Marc? Moltes gràcies, Carles, gràcies a la gent de la Diputació i especial consideració per això que heu inaugurat amb el nostre vídeo aquesta jornada tan interessant d'avui.
he sigut coincident amb el Carles i també hi he posat on som, sí? amb coses de govern obert i amb experiències. Sí? I intentaré, des de la XIP, intentarem en aquesta doble vessant que tenim, que som part de l'administració, però podem parlar des de fora de l'administració, perquè tot el que es fa a la XIP no es fa en hores de treball, sinó que es fa a casa, de 8 a 1 de la nit, doncs intentarem donar la doble visió que nosaltres som capaços de veure. Sí? Estem infiltrats positivament, sempre en positiu, a moltes administracions, i això ens permet tenir una perspectiva que és la que avui volem compartir en aquest tema del govern obert, la participació. Ai, perdoneu. El govern obert, he posat participació, veig aquí no, hauria de dir govern obert, és un procés que vam començar segurament ja fa molts anys, més de 10 o més de 20, sí? I és un procés que anem fent. Sí? En algun moment donat, en el 2014, vam ser capaços de tenir la llei de transparència que marcava una inflexió en aquest procés. Segurament, des de la llei de transparència, hem estat capaços de vestir les coses, de crear coses diferents, i ara... Avui i avui que estem ja més a prop del reglament que acompanyarà aquesta llei, doncs segurament donarem un altre salt, més enllà dels petits salts que anem fent cada dia tots plegats amb les nostres accions. Sí? Deixeu-me que us expliqui. I seguint una mica les infografies que vèieu abans, perquè de fet doncs, hi havia aquestes rodes circulars que escoltaven, com, argumentaven com els processos tenen una certa connexió circular. No? En el tema de la participació, on som? On som? Doncs hem fet uns grans esforços, ens hem atrevit a posar uns gomets i tot, com allò dels crios, per saber si anem bé o no anem bé. És molt generalista, no ho mireu com una cosa d'això, és com a societat gairebé. En el tema de la participació, de la cocreació de serveis, de definir serveis conjuntament, hem fet grans esforços i hem fet grans processos participatius. Hi ha ajuntaments, és veritat que tot plegat és molt dispar, com deies, però hi ha grans esforços, hi ha ajuntaments, hi ha administracions que sí que s'hi han posat i fan grans processos participatius. En tot, tenim la sensació des de la XIP que els fem massa generalistes i que ens quedem amb la banda potser més... Bueno, no diré més fàcil, però que en podem treure bastant més suc d'aquests processos. Anem a fer processos per preguntar a la ciutadania, però no anem a fer processos per anar més enllà, per treure realment el coneixement que d'ells necessitem. Ja veureu que tota la presentació se centra que la ciutadania és la clau i l'estem portant cap a nosaltres, però és diferent, hem de ser nosaltres que estiguem dintre d'ells. Aviam si al final d'aquesta explicació sóc capaç de fer-vos entendre aquest matís. Hem de ser capaços de concretar els objectius dels processos participatius i això vol dir... què volem que sigui la ciutat? Això també pot ser, però anem a aprofitar més enllà tot plegat, anem a fer preguntes precises, que gent experta dintre sectors de la gent que realment ens pugui aportar, ens defineixin. No tothom pot participar de tot, jo he de participar, he d'estar interessat primer i després també he de tenir una afectació, m'ha d'afectar allò. Sí? Per tant, hem de fer que la gent que participi, estigui interessada, estigui afectada, i aquests seran els que realment ens aportaran el seu coneixement. Sí? Processos participatius oberts sí, però si els concretem serem capaços d'arribar més enllà. En el punt i final d'això hi ha això que són les xarxes de coneixement, no? Que és la metodologia científica per arribar al coneixement que volem extreure. Fem una pregunta, aquesta pregunta es pregunta a gent experta que ens pot ajudar, s'inclou si cal més gent que ells valoren, aportem una sèrie d'informació, s'inicia un debat i al final es respon a la pregunta concreta amb una resposta concreta. Hem d'anar avançant cap aquí en aquest procés que li diem participació, també cap aquí. I més enllà hem d'entendre la participació, creiem, fins ara estem fent els ajuntaments o les administracions té un tros que és la participació. Tu seràs l'encarregat de participació. I fem processos participatius, però els fem des de l'àrea de participació. I segurament seria més interessant si els processos participatius no els entenguéssim des d'una àrea, si tot plegat fos més transversal, no? Que tots, des de cada una de les àrees de l'Ajuntament o de l'administració corresponent, poguéssim dir ara és el moment, en aquest cas concret, de fer un procés participatiu per treure'n alguna cosa. Sí? Perquè si no, la cosa és una mica participar per participar. No?
hem d'anar més enllà, hem de ser capaços d'entendre que és una eina més per cada una de les parcel·les de l'Ajuntament o de l'administració. Gomet verd, gomet taronja, doncs anem avançant. Aquesta, la part de la cocreació, perdoneu, de la coproducció de serveis, de la col·laboració, és la part que segurament tenim menys desenvolupada. I pot ser normal que sigui així perquè sense resoldre la primera difícilment arribarem a aquesta segona. Sí? Ja no és la fase de crear, de definir, és la fase d'implementar. I en aquesta fase, clar, hem d'haver creat i definit primer. Per tant, és normal que estiguem una mica més enrere. Sí? Segurament el gran problema és que, a més, el que no podem plantejar dels processos participatius és que tinguin, bueno, arribem aquí, preguntem a la ciutadania, quan ja tenim la informació, doncs ja no ens cal la ciutadania, no. La ciutadania ha vingut per quedar-se i ha vingut per participar en tots els processos, i el procés de participació és la clau, el primer, però després ha d'estar també a la coproducció del servei, ha d'estar també a l'avaluació del servei i ha de ser permanent la connexió amb la ciutadania. No, bueno, participa, ja tinc la gota del que jo volia, ja tinc la resposta i ara ja pots anar cap a casa. És permanent i ho hem d'entendre d'aquesta manera. Sí? Gomet taronja, gomet vermell, ens falta molt camí per córrer en aquest procés. Aquí sí, ho deia el Carlos una miqueta també, hem fet molts esforços amb la llei, bueno, perdoneu, amb l'àrea de transparència, la llei de transparència ens ha ajudat a fer-ho. Quan tenim una llei que ho defineix bé, llavors, ostres, llavors sí que ens hi posem, no? Aviam si el reglament també ens ajuda a impulsar en aquest sentit. Ho hem parlat també aquí, fem grans esforços per comunicar, i aquí la Diputació, la Generalitat i molts ajuntaments han entès que és bo comunicar de manera planera a la ciutadania, doncs, la informació que obre. Sí? No, també ho hem dit, no només hem de fer infografies entendibles, també hem d'aportar la informació crua, ha de ser paral·lel, on s'acabi la infografia, que hi hagi l'enllaç per qui vulgui revisar si aquella informació que es dona és d'acord amb les dades amb què s'ha donat aquella informació. Sí. La bona notícia, i avui ho parlaré dues vegades, és que per fi estem començant a aconseguir que aquest procés no sigui un procés de la gent de l'administració. Majoritàriament no voldria saber el tant per cent, avui som gent de l'administració, però evidentment el govern obert ha de ser una cosa que ens englobi a tots. Sí? Comencen a passar coses interessants, com que hi ha iniciatives de la banda de la societat que són iniciatives en pro del govern obert. Transpapers n'és una. Sí? Transpapers és una iniciativa que, si tu demanes, que jo considero que hauria d'haver-hi un determinat document o unes dades obertes que no trobo, doncs ells s'encarreguen de fer els tràmits de cara a les administracions perquè això sigui possible. Una llavor dintre de la societat, ja no és un govern obert des de l'administració, és un govern obert des de la societat, i crec que és molt interessant. On estem molt lluny, però també no és una excusa, però sí és una explicació, és del tema de la rendició de comptes sistemàtica i depuració de responsabilitats, que és el que per fi és la finalitat que perseguim amb tota la roda de la transparència i la llei de transparència. Sí, al final el que volem és això. Això encara estem lluny i arribarem. I ho anem aconseguint, però ens falta encara recorregut. Última de les rodes és aquesta interna que hi ha per dintre, és la de dades obertes. També veiem gomets verds. Sí? Els portals de dades obertes, bé, supramunicipals, donats des del govern supramocional, bé, des dels ajuntaments grans, doncs hi són, es van farcint d'informació i cada vegada és més interessant. Els que fem l'exercici de buscar, doncs ens trobem a coses realment interessants. Sí? No només això, sinó que a més des de la mateixa administració, ho hem parlat també, s'incentiva la producció de que es facin coses amb aquestes dates. Sí? Ens trobem des de l'administració, i això és un problema, de que
les hackatons aquestes de dades obertes sempre venen els mateixos, m'incloc jo, els motivats de les dades obertes. I si la hackaton és en base a les dades de salut o és en base a les dades d'aigua, com hi havia aquest cap de setmana d'Aigües de Barcelona, sempre som els mateixos. Segurament hem de començar a entendre que aquestes hackatons han de ser més direccionades també, hem d'anar a buscar l'expert en aquell conjunt de datasets i acabar generant productes reals a partir amb els experts, amb dades bones i amb els experts d'aquelles dades en concret. Sí? Una altra bona notícia com el de Transpapers, teníem a la Lourdes Muñoz abans aquí, iniciativa Open Data Barcelona, algú que des de la societat edifica valor a sobre de les dades obertes que obrim des de les administracions. Sí? Una altra bona notícia, els portals comencen a tenir una segona generació de portals. I de... Dos minuts, en tinc prou. Des del... Això no compta, que m'has desconcentrat. Ja no estem en l'arxiu, i som, i encara hi haurà de ser, l'arxiu és clau, cedir les coses amb arxius de dades obertes hi ha de ser, per moltes coses, però comencem a veure que les dades hi ha en ajuntaments que comencen a servir dades automàtiques, sincròniques de serveis, el servei de bicing, per exemple, de l'Ajuntament, que és un continu que jo puc interrogar en qualsevol moment de l'Ajuntament de Barcelona, doncs el que em permet és crear una app o crear una web sobre aquell servei, aquest valor hi haurem d'arribar. I última diapositiva, i molt diferent a les altres segurament, és que tenim una reflexió i un problema a fer, sí? I tres reptes, o molts més reptes, però bueno, això és la corba de la disrupció, que diu que en una societat disruptiva com la que estem hi ha uns que s'adapten molt ràpidament a la disrupció, la tecnologia, pròpiament perquè és la, hores d'ara és molt disruptiva de per se. La societat li costa una mica més, evidentment, que la tecnologia, però s'adapta molt ràpidament a la disrupció, s'adapta, és capaç. L'empresa li costa una mica més, però ai las, al final de la llista tenim l'administració i la política. Per tant, tenim un problema, i és que si nosaltres com a administració ens hem de donar servei a uns senyors que corren més que nosaltres perquè s'adapten més al canvi i el canvi hi és i ha vingut per quedar-se, doncs haurem de fer certes accions ràpides. I segurament part de la solució pot passar per això. Ja no entendre realment que hem d'incloure la ciutadania en els processos de govern obert, sinó que realment hem de treballar amb la ciutadania, i aquest és el matís que volia, treballar realment amb la ciutadania. Nosaltres hem de fer fàcil que ells, no quan nosaltres ens interessi, sinó sempre tenir la ciutadania de la mà. Hem d'entendre que en aquest món global allò que fèiem les administracions ja no només ho fem les administracions, hi ha serveis que arriben des de fora, actors tan grans com els senyors Google des de fora, o petites persones. En el món digital és molt més fàcil, hi ha coses, i us en podrien donar exemples, em quedaria sense temps d'això. I finalment, i m'ho quedo, a la gent de Netflix té una frase que m'encanta i l'aplico, la vull aplicar aquí com a punt i final, que és que quan parla dels seus treballadors, parla, diu, not control, no controlis, context, dona'ls-hi context. I en aquest context que dona la gent de Netflix al seu treballador, ha fet una empresa mundial de primer ordre. Doncs nosaltres hem de ser capaços de fer això. Des de les administracions hem de seguir traccionant, però sobretot hem de generar el context perquè aquestes coses, perquè passin coses, perquè la ciutadania sigui capaç de crear i edificar i d'ajudar-nos en aquesta esbranzida addicional que té molt més ràpida que la nostra, doncs per traccionar tot això que és les polítiques de govern obert i al final el viure millor, que és el que tots volem. Gràcies. Moltes gràcies, Marc. Anava a dir com a concepte o com a resum lo de fora i dintre, la xip està dintre, està fora, el govern obert no és només de les administracions, però quasi que em quedo amb aquest darrer quadre disruptiu, perquè és un molt bon resum gairebé de tot el dia. Tenim ara temps per una, dues, com a molt tres breus preguntes que faríem de cop, i si algú doncs les vol respondre, i procediríem a la cloenda. Tenim per allà darrere el Pep Llop. Alguna pregunta més que les faríem de cop? Doncs una. Bé, doncs... Endavant.
Pep Llop, des de regidor de la Palma de Cervelló. A mi m'ha suggerit molt el tema de la Maria Soteres, no? En el sentit de que quan tu parles amb alcaldes, amb regidors dels pobles, tothom vol transparència, tothom volem transparència, tothom volem participació, tothom d'alguna manera volem el procés de cocreació i també de la generació d'intel·ligència col·lectiva, i tots hi estem d'acord. Jo en aquest estudi no sé si ha tingut en compte o no el fet que potser alguns elements intervenen en què aquesta propensió a treballar a fons els processos participatius de generació d'intel·ligència col·lectiva siguin més profuns o menys, en el sentit que, un, normalment els serveis tècnics dels ajuntaments són molt, molt competents, però també són molt gelosos de les seves feines i, per tant, tenen una tendència conservadora, i dos, que perquè aquests canviïn cal que algú els faci canviar, i aquest és el polític. I el polític, tres, potser té més capacitat de generar accions de canvi i cultura de canvi si hi ha un nivell de capacitació per poder portar a terme aquest tipus de procés i no ser esclau, amb perdó de tots, que aquí segur que n'hi ha uns quants, dels secretaris interventors, no? I per això, doncs, bueno, no sé si la Maria en aquest aspecte, doncs, ha tingut en compte si això és una variable que sigui rellevant o no. Sí, sí que ho és de rellevant. Sí que ho és de rellevant. El que passa que, a veure, jo quan vaig anar a parlar amb els ajuntaments, l'ajuntament que tenia el nivell de major desenvolupament de govern obert havia fet un treball, però un treball no d'aquests últims anys, un treball de feia molt de temps. Havia començat pràcticament, jo no sé, el 2003 o 2004 a intentar fer, i ho va aconseguir, un canvi en la cultura organitzativa, en la cultura. En la cultura. I això va anar calant amb tota l'organització fins que en el moment en què es va haver d'apostar per uns nous aplicatius que donaven facilitat a la transparència, a la participació, tota l'organització estava com bastant alineada a aquestes noves tendències, bueno, tendències, a el que ens demana la llei, no? Que és la participació, la transparència. Sí que és veritat que en els ajuntaments petits, això que tu has exposat, és un factor que frena el govern obert. Però llavors, també quan jo he parlat del suport institucional, aquest suport institucional ha d'estirar d'aquests ajuntaments petits, ha d'estirar. O sigui que els suports institucionals tenen molt a dir i molt a fer per superar les barreres que comentava el Josep Maria Llop. Molt bé, gràcies, Maria.